Avui toca pintar una autèntica llegenda de Warhammer 40.000, el comissari Yarrick, l'heroi d'Armageddon, i en aquest vídeo veuràs com aconseguir aquest resultat utilitzant tècniques fàcils i on mostro totes les pintures utilitzades. Després d'una imprimació negra comencem amb els colors base i ho farem amb el Corvus Black aplicant una capa a gairebé tota la miniatura. Així tindrem una base gairebé negra fosca, però sense ser tan apagada com el negre absolut. Pintarem la urpa, les cames i tots els detalls metàl·lics. I seguim amb el vermell. Aquesta miniatura és bastant fosca i el vermell serà el que ens generi contrast i que ens faci ressaltar la miniatura. Tenim dos elements diferents de vermell, les parts metàl·lics com la urpa o la motxilla, i també tenim les parts de roba, la faixa, la capa i les solapes de la gabardina. I els daurats amb les ombreres, l'empunyadura de l'espasa i alguns detalls que ens faran encara que ressalti més aquest fantàstic personatge. Altres detalls metàl·lics que també podríem fer amb daurat els he fet en color coure, per generar una mica més de varietat. I els elements de cuir com la corretja i la cartutxera de la pistola. Acabem els colors bases amb alguns petits detalls com el verd de la gorra i el blanc de la calavera. Comencem a aplicar ombres. Les parts vermelles metàl·liques ho perfilarem amb Nuln Oil, que seran diferents a les ombres que aplicaré a les parts vermelles de roba. A la roba li aplicarem unes ombres amb un to blavós. Sempre van costant les cares, però amb aquesta fórmula més o menys dona bon resultat. Comissari Yarrick és bastant pàl·lid, així que aplicarem una capa de Rakat Flesh, seguit d'un rentat perquè ens doni volum als detalls, i il·luminaré les parts que més ressaltin amb un color més clar. Per acabar aplicaré alguns tons vermells i blaus per representar una mica més les diferents tonalitats de la pell. Seguidament començarem a il·luminar totes les parts. Aquí amb paciència es tracta d'anar perfilant cada detall amb les primeres i després amb les segones llums.
Si les transicions entre el color base i les llums queden molt dures, aplico veladures amb el color base molt diluït per suavitzar-les. Les llums de les botes, com de la pistola i la juntura de la urpa, les farem amb aquesta tonalitat blavosa, per generar una mica més de varietat amb els grisos. Amb el Blue Horror donaré els últims punts de lluminositat a les parts metàl·liques blavoses. I també ho farem amb un metàl·lic per les parts vermelles. Per fer els efectes dels indicadors lluminosos de la motxilla com a l'ull d'en Llàrric, primer ho pintaré de color blanc i després amb una pintura contrast o fluor faré aquest efecte de lluminositat. Aquest personatge ja porta una base gairebé feta. Només he aplicat una mica de terra texturitzada per tapar els forats, pintat de marró allà on li faltava color i fer una mica de textura a la part de la calavera de l'estàtua. Després he aplicat un rentat amb agrats Hershey i un cop sec, pinzell sec. I dono un toc de verd amb una mica de plantetes. Per fer l'efecte de desgast utilitzo el color més lluminós per fer petites marques i després amb el color negre marco la part superior per simbolitzar el forat o les rascades en el material. També he aplicat una mica de pigment a la capa, ja que aquest personatge té bastant trote. I aquí tenim el resultat final. No és una miniatura gaire complicada, però he gaudit molt pintant-la. Deixa'm saber la teva opinió amb algun comentari, si t'ha agradat fes like i subscriu-te. Ens veiem al proper vídeo.